Sonsi americana de tela, baixi vermell que em fas que lluint torades quan hi vaiga per soleil, que ara vaig de declarar-me perquè em vaigues coneguent i que dé sis en els altres que no hi pensis més amb ells. Castanyes, 32.000. Tot està molt car. Els cacauets, l'ametlla, l'avellana, però la castanya. Hi ha castanya que et costa un ull de la cara i no te'l pots menjar perquè et ve tota picada. Perquè tots som els uns trastos. Dona! I tu què fas aquí? Bé, aquí és a casa. A casa teua? Jo som el trasto. Molt de gust. Bé, jo me'n vaig perquè no surt de casa que no fiqui sa pota. Res de pota. Tu te quedes a dinar amb naltros. Jo anava a sortir, però ja sortiré llavors més tard. Dona, seria massa molèstia. Res de molèsties. Tenim de celebrar la novedat de la meva senyora. Però a vostè no li haurà ficat a la força. A la força, res de res, doña Barraca. Urraca! M'hauré d'ocupar-me'n molt d'ella perquè vostè no farà més que molestar-la. Jo? Què va? Jo què va? És a dir que en aquestes coses... De tota la vida. Amb aquesta classe de negocis som l'amo. I creguin vostè que s'hi guanyen sous. Senyors, quina cara. Es tracta d'una rossa, molt ben calçada i molt ben equipada. Clar, no li diré que està per estrenar, però fins i tot el metller s'ho creuria. Però això és el colmo de la frescura. I és una llàstima que no la pugui provar vostè avui, perquè l'he deixat a 4 amics perquè la provin. A 4? Carai, Toni, avui has tingut un embull? Un embull, no, 2 embulls. 3 embolics! 3! 3 embolics, sí. Saps què passa? És que les dones, ja saps com són. Mira, Pepe, Déu va fer el món en 7 dies i descansar en hora bona. Llavors va fer el foc i la neu i descansar en hora bona. Però des que va haver fet la dona ja no descansa ni Déu. Anem, que mos esperen a dinar. Anem, passa.